Molt bona vesprada a totes i a tots. Moltes gràcies per assistir al pleno. Sempre ens agrada que n'hi hagi gent que s'interessa per els assumptes que se debaten així, que són al final per millorar el poble. Donem començament al ple ordinari convocat per avui, 26 de març de 2025. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior, que és de data 27 de febrer de 2025. Alguna intervenció? Entenc que entonces se pot aprovar per unanimitat. S'aprova per unanimitat l'acta. Passem al punt segon, que és l'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit 3/2025 i és l'expedient 2587/2025. Té la paraula la senyora secretària, quan vulgui. Sí, buenas noches. En este punto, con carácter previo al debate y votación, quería comentar que hay un error material en el importe de una de las facturas, en concreto en la última, la de FAUCA 250070, FAUCA Educativos. El importe correcto es 2.678. De tal modo que el sumatorio total del reconocimiento extrajudicial de créditos que se somete a acuerdo plenario totaliza 12.226,15 euros por las facturas de TQIDEM, Es Público y FAUCA Educativos. Molt bé. Moltes gràcies. Té la paraula Raquel Ramon. Bona vesprada. En el reconeixement extrajudicial de crèdit d'este mes, com va comentar la senyora secretària, venen factures del projecte Concilia dels mesos de gener a juny del 2025, el programa TQIDEM i el programa de manteniment de Gestiona, que és l'aplicació que gasten els funcionaris de l'Ajuntament, total en un valor de 12.226,15 euros, comentant la correcció de l'error que ja ha dit la senyora secretària. Són factures de serveis que ja s'han prestat a l'Ajuntament, uns programes estan en licitació, altres pendents, però, com sempre diem, són servicis que ja s'han prestat i que, per tant, són factures que hem de pagar i el nostre vot serà a favor. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Aquiles. Bona nit a tots i a totes. Perdó. Bé, habitualment, aquest és un punt que se repeteix tots els plenaris, els arguments tant de la ponència com els meus són els mateixos sempre, perquè sempre és la mateixa temàtica. No vaig a repetir-los cada mes. Simplement, en aquest cas, com bé ha comentat la senyora Ramon, alguns ja estan licitats, altres estan en procediment i altres estan estudiant-se la forma de licitar-los. Per tant, el nostre compromís sempre ha sigut que quan s'intenta complir la llei de contractes en aquest sentit, votarem o a favor o a abstenció. En aquest cas ens abstenim perquè encara no s'està complint la llei de contractes del sector públic, però n'hi ha una bona intenció en aquest sentit i, per tant, ens abstindrem. Moltes gràcies. I té la paraula el senyor Lizana. Bona nit a tots i a totes. Nosaltres també seguim la línia de l'abstenció, però ja més que res nosaltres és perquè n'hi ha factures de serveis prestats que són contractes amb empreses privades, que són serveis que podrien ser municipalitzats, com és el servei de TQIDA i el servei Concilia, que podrien ser serveis municipalitzats i gestionats per l'Ajuntament i no dependre d'empreses privades, i per això s'anem a abstindre. Moltes gràcies per el torn de les intervencions i passem a la votació. Abstencions i vots a favor. Queda aprovat el reconeixement extrajudicial de crèdit 3/2025. Passem al punt número 3, que és l'aprovació de designació de dies festius locals per a l'any 2026. I és l'expedient 2451/2025. Senyora secretària, quan quieras. Sí, gracias. La propuesta que se somete a pleno es la designación como festividades locales en el municipio de Massanassa para el 2026 las siguientes. Lunes 13 de abril, festividad de San Vicente Ferrer, Segunda Pascua, y miércoles 24 de junio, festividad de San Juan. En el supuesto de que alguna de estas fechas coincida con las festividades declaradas por el Consell para el 2026, se designa como festivo local alternativo miércoles 18 de marzo, Fallas. Moltes gràcies. Bé, això és un tema que ja sabem, que hem tractat en les comissions informatives, que se deuen de designar aquestes festes,
perquè així fan els calendaris, per això nosaltres ara ho tenim que traslladar i donar compte a la Conselleria d'Economia Sostenible, també a sectors productius, al comerç, al treball i a tot el món, perquè sàpien i se puguen efectivament fer aquests calendaris per a l'any 2026. I això que fica que en cas de que algunes festes que sempre se designen, perquè sabeu que se fa, lògicament, el 24 de juny, que és la festa grossa de Massanassa, que és el dia de Sant Joan, i això se fa sempre, i després sempre s'agarra també tradicionalment el dia de Sant Vicent Ferrer, que esta volta cau el 13 d'abril, però si no alguna cosa d'estes canviara, ja queda designat que seria el 18 de març, que també és una festivitat que se fa en tota València i en Massanassa també. Nosaltres crec que votarem tots a favor per unanimitat en el dictamen. Nosaltres votarem a favor també. Té la paraula la senyora Aquiles. Bé, al final són els dies clàssics que solem triar sempre i com diu el senyor alcalde, a no ser que el Consell decidisca una altra cosa i el 24 siga un festiu autonòmic, ens quedarem els dies de sempre i si no, tindrem un dia en falles també. Votarem a favor. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Lizana. Bé, com bé han dit, es varen reunir abans, es varen reunir en el sector del comerç i de les empreses, ells també estaven a favor d'aquests dies i votarem a favor també. Moltíssimes gràcies. Entenc que s'aprova per unanimitat. Per tant, queden aprovats també la designació de dies festius locals per a l'any 2026. I passem al punt quart, que és l'aprovació de la suspensió del contracte de lloguer de la parcel·la municipal a Fanjam SL. És l'expedient 2863/2025. Tiene la palabra la señora secretaria. Gracias. Se somete a acuerdo plenario, previo dictamen de la Comisión Informativa de Urbanismo, lo siguiente. Estimar la solicitud de la mercantil Fanjam, adjudicataria del contrato de arrendamiento de la parcela de titularidad municipal E40, suspendiendo los efectos económicos que del mismo se deriven. El contrato se reanudará el 15 de abril de 2025. Muchas gracias. Bé, breument també. Vam dictaminar en la passada comissió informativa també en aquest cas per unanimitat i és algo que seguim fent sempre que ocorreix i desgraciadament han ocorrit en els últims anys prou catàstrofes. Este contracte és un contracte del 7 d'agost de 2017, és una parcel·la que està de l'Ajuntament i que està arrendada a Fanjam, que és una empresa que està al costat de la pista de Silla i que ja en la pandèmia, en la Covid, ja se tingué que suspendre i després s'ampliar la vigència del mateix contracte. Ara, tots sabem el 29 d'octubre el que ha passat, tota la destrucció que ha hagut, i ells tampoc han pogut exercir la seva activitat, per tant, nosaltres el que fem és aprovar-li això, fins al 15 d'abril que se suspenga el contracte i que després se posi per darrere. Si el 15 d'abril no haguera encara pogut posar en marxa la seva activitat, així se li diu que sol·licite una nova suspensió, que és el que farem. Així és que poca cosa més n'hi ha que dir. Té la paraula la senyora Aquiles. Bé, per als que no ho saben, este solar s'està utilitzant com a pàrquing d'esta empresa. És una empresa d'activitats, de diversió per als nanos i la utilitzen com a pàrquing per al seu negoci. Òbviament el negoci està tancat, han sol·licitat aquesta suspensió temporal perquè pretenen reobrir el negoci i per tant entenem que és el més just per a ells. També ho ha explicat el senyor alcalde, ho hem fet en altres empreses que tenen contractes en l'Ajuntament, com en Fanjam, en Sport City, restaurant del poliesportiu. Quan ha calgut suspendre els cànons o el que fora, hem intentat facilitar les coses, prorrogar per darrere el temps que tenen de contracte amb l'Ajuntament i en aquest cas també estarem d'acord. Votarem a favor. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Lizana. Nosaltres també votarem a favor, no vaig a estendre més tot el que s'ha dit i res, és una empresa que ha sigut afectada per la dana i mira, i ara quan tinga ja la rehabilitació del seu d'això renovarà el contracte que tenen. Molt bé, moltes gràcies. Entenc que queda aprovada per unanimitat la suspensió del contracte de lloguer de la parcel·la municipal a Fanjam.
Passem a les activitats de control, el punt número 5, dació de comptes de les resolucions d'alcaldia de l'any 2025, de la número 289 a la número 479. Volen que s'allisca alguna resolució d'alcaldia? Pues això és que està ja repassat i està bé. Moltes gràcies. Pues no s'allís ninguna i passem al punt de pregs i preguntes. Tenen algun prec o alguna pregunta? Molt bé, té vostè la paraula. Bueno, aquest prec ja l'he fet moltes vegades. El terreny del Fantenar, el descampat de Faitanar, Sí. és a veure si l'Ajuntament parla amb els propietaris per a poder fer ús d'ells per aparcament, perquè és que ja és un problema greu el que n'hi ha havent allí d'aparcament, perquè al no haver garatges falta aparcament però vamos, per tots els puestos. Moltes gràcies. Arrepleguem el prec, queda i consta en acta, simplement añadir que també és la nostra intenció, que també volem, però així sap vostè que en aquesta zona no és tot municipal. Si fos tot municipal ja estaria fet o ja estaria fent-se, però al no ser tot municipal pues, se té que parlar amb els propietaris, que sempre se parla, que sempre s'intenta, i són els propietaris els que tenen que firmar un conveni, tenir l'Ajuntament, com ja ne té alguns firmats, i entonces és quan se podria fer això. Nosaltres estem insistint per veure si se pot arribar a aquest conveni, perquè som conscients del problema que en aquest moment hi ha d'aparcament. Sí que és de veres que han sigut ja fa temps, s'ha traguet tot el fang i els cotxes que n'hi havia en els garatges, en 105 garatges, i que ara en aquest moment els edificis estan acabant això de fer, perquè tenen que posar extractors de fum, tenen que ficar tot el que tenen que tindre per a que això estiga certificat i se pugui obrir aquests garatges. Per això l'Ajuntament també està tinguent, som conscients que s'està aparcant per on se pot, literalment, en puestos que no s'ha d'aparcar, però tampoc estem dient res, sinó que estem esperant a veure si se van resolguent ja aquests garatges i se pot aparcar normal. I seguirem, molt bé, arrepleguem el prec, seguirem a veure si podem fer alguna zona més per adequar-la millor a poder també aparcar. Moltes gràcies. Algun prec o alguna pregunta més? No s'han llegit resolucions, però sí que he vist que en una resolució se li han adelantat un pago per actuacions a l'Orfeó més de 3.000 euros per futures actuacions anuals. Quan són més de 3.000 euros fa falta un conveni. I aquest conveni existeix? Doncs això jo ho miraré ara perquè no sé quina resolució és, però li ho contestarem quan ho mirem. El conveni, si no està firmat, se tindrà que firmar, i si se li ha adelantat alguna cosa és que s'haurà firmat, com ficarà segurament en la resolució. Doncs la mirarem quina resolució és i així no la mirem. No, però així no anem directes. No, per dir-li exactament el que és, claro. Vale, doncs la 468, demà la miro jo i li contesto en seguida. Moltes gràcies. Algun prec o alguna pregunta més? Bona vesprada. Li faré només un prec, senyor alcalde. Hem vist recentment que la Generalitat Valenciana ja té pressupostos gràcies a un pacte del senyor Mazón en l'extrema dreta i novament aquest pacte comporta que se fique la lupa i se senyalen el dit al final a les persones migrants, a les associacions ecologistes i demés. Jo crec que a ningú se li escapa, vostè els primers dies no estava així per una circumstància personal, però Patricia estava així, regidors del seu partit estaven així. Jo crec que tots hem vist que en el nostre poble persones en diferents passaports, en permís, sense permís, han estat des d'un primer moment ajudant i a mi m'agradaria traslladar-li a vostè la petició del nostre grup per a que vostè, que al final té fil directe en la Generalitat, traslade quina és la realitat al final dels pobles que hem sigut afectats, perquè nosaltres al final pense que tenim l'obligació de contar el que ens ha passat i que no siguin uns senyors en Madrid o en València els que al final a base de bulos i mentires distorsionen la realitat. Mire, així en aquest ajuntament, en aquesta mateixa sala, n'hi havia una xica venezolana sense papers que estava ajudant a les persones malaltes, perquè això, com vostès saben i tot el poble sap, era una espècie d'hospital. Així baix n'hi havia un senyor també sense papers des del primer dia donant menjar. N'hi havia un senyor marroquí que se trencà 3 costelles en el carrer Sant Joan o 2 costelles i salvà 7 persones en un llençol.
En el barri de l'Oran hi havia una altra xica sense papers que salvà a una dona major. En la Baixaeta, Omar y José Daniel, que són de Marruecos i de Costa Rica, salvaren a la tia Pura, que estava a punt de caure a l'aulla. No sé, li podria ficar 1000 exemples, de la mateixa manera que també volguera destacar que, per exemple, les tan senyalades associacions ecologistes són les que, juntes llauraors i també els efectius de l'Exèrcit i del Parc Natural i de la Generalitat i tal, estan netejant la Marxal pastilleta a pastilleta de totes les que n'hi ha allí escampades, i vostè ho sap. És a dir, moltes vegades des de la Generalitat, en aquest cas, s'està ficant la lupa, com li dia, quan no, la letra escarlata, en col·lectius que al final formen part de la nostra població i que al poble de Massanassa, per regla general, ens han ajudat molt. El prec que jo li faig, senyor Comes, és que vostè com a alcalde trasllade quina és la realitat, que no és la que conta el senyor president, per a que nosaltres, que al final som els que han viscut això en primera mà, siguem nosaltres que contem la història i no siguen els senyors del bulos i els senyors de l'extrema dreta. Gràcies. Molt bé. Bé, jo no vaig entrar en bulos ni en definicions d'aquest tipus, simplement agrair-li el prec perquè també estem ja treballant en les persones. Bueno, primer que res, el que vaig és agrair a tots els regidors, agrair perquè jo vingui el dia 10 o 12, perquè el que tots saben que m'he passat, però tinc que agrair a tots els regidors, a tots i totes, i als voluntaris. Claro que li agraeix la feina als voluntaris. I als funcionaris, que no me'ls puc deixar, que han donat també una lliçó de lo que és quan ha arribat una catàstrofe d'estes, com han treballat. Això, el primer. En quant a les persones que tenen un arraigo i que estan vivint en el poble i tal, nosaltres jo ja tinc preparat una reunió per a veure com aquestes persones que no tenen papers podem regularitzar-les. Això jo sí que és voluntat, crec que de tots els que estem així, i a més la reunió va ser molt pronta, perquè ens l'han sol·licitat també una altra. I després, en quant al pressupost, la Marxal, des de luego, estem apretant molt, gràcies a Traxa, que també està treballant. Torne a dir gràcies als voluntaris, gràcies també a aquest Ajuntament, que al final està també tornant a contratar mitjos efectius perquè puguen treure. Gràcies als voluntaris, com dic, d'allí, que estan traient els blizzers de la farmacèutica que han anat a parar allí. Això s'està coordinant i també s'ha parlat en la Generalitat, concretament en la Conselleria de Medi Ambient, en el secretari autonòmic, en Raúl Mérida, per a que també pugui portar brigades de Baersa a ajudar els voluntaris també a llevar això. Però ja que parlem del pressupost, que jo no sé si serà extrema dreta o no, jo el que sí que he buscat en el pressupost és algo que hem reivindicat així des del primer moment i això ho volia dir, encara que no m'ho haguera fet en un prec o en una pregunta, que sí que és de veres que en el que és la partida de 2.352 milions que n'hi ha per a actuacions d'emergència i reconstrucció de la Dana de 2024, en el que és infraestructures educatives sí que figura ja una partida per al Lluís Vives de Massanassa en 3.164.820 euros i una altra partida per a l'Ausia Smart, també de Massanassa, que primer saben que volien arreglar-lo, però nosaltres van aconseguir que al final se farà nou, i ja la doten en 1.501.330 euros. Podríem estar parlant molt del pressupost, si ens agrada més o menys, però a Massanassa, en aquest cas, i a aquest alcalde, i crec que a tots els regidors d'aquesta corporació i a tota la població, és una bona notícia que això ja estigui dotat ahir i que aixina és quan sí que de veres podrem anar allí i entre tot el que vulguem dir a la Conselleria o a la Generalitat, el que sí que li anem a dir és que com té partida que es comenci el antes possible. Mentre també saben que en aquesta conselleria està aprovat per emergència ficar les aules, crec que ja ho parlarem en el pleno passat, ja estava clar, ficar les aules aquestes prefabricades en el poliesportiu, que és una zona, com tots sabem, que van estar allí els col·legis i que sobretot van estar els nostres alumnes, els veïns més menuts del poble, van estar allí, van estar molt bé, i mentre que es facin això, que ja està en el pressupost. Moltes gràcies per el prec i anem a veure si el tirem endavant. Algun prec o alguna pregunta més? Avui vaig a ser jo la que m'estenga un poc més. A veure, tinc precs i preguntes, normalment li faig una cosa primer i altra després, però avui com són temàtiques conjuntes aniré per temes i no per precs.
A veure, tots sabem que estem en període de reconstrucció, ho tenim claríssim, hem passat una emergència, ara estem en període de reconstrucció, sabem que costa molt reconstruir, però n'hi ha coses que se poden anar fent mentre se reconstrueix, no? I en aquest sentit a mi m'agradaria, tinc quasi unes fotos perquè és que quan se veu és quan s'entén, això és una foto de dos corrals de Massanassa, que vostès ja coneixen, que estan igual des del primer dia de la riua, i els propietaris no estan fent-se càrrec d'ells. En aquesta situació n'hi ha algunes altres vivendes de Massanassa, altres espais privats que no s'han netejat. Per tant, el prec que jo li faig és que des de l'Ajuntament requerim a aquests propietaris que fiquen de la seva part, perquè al final jo soc conscient que l'Ajuntament està ficant de la seva part per ajudar a aquestes persones, però n'hi ha propietaris que no estan responent com cal i no estan ficant de la seva part. Per tant, el prec en aquest sentit és que l'Ajuntament requereix que els propietaris que se facin càrrec de les seves propietats, en la mesura de lo possible, o almenys que faciliten la situació per a que l'Ajuntament pugui ajudar-los. Este és un dels precs. En aquest cas, això per exemple és de la zona de Joan Martorell i carrer Torrent, que sabem que hi ha un problema de perill de derrumbament dins d'algunes propietats privades, no en les pròpies vivendes, però sí en les zones del corral, que és això que estàvem veient ací. I sabem que n'hi ha una situació que és complicada perquè n'hi ha diversos propietaris involucrats, però també sabem que l'Ajuntament ha ficat de la seva part per a que això avance. Per tant, necessitem que se doni solució el més pront possible, o almenys que s'impliqui els propietaris. Després, sobre el Lluís Vives, ens heu dit que n'hi ha 3 milions de la Generalitat ja adjudicats a Massanassa en aquest sentit, però sabem que la situació ara mateix allí, en quant a salubritat, és complicada. També sabem que s'ha requerit a Conselleria la neteja dels exteriors del centre, com la vegada anterior, que a ningú se li escape, que va ser la sol·licitud de neteja de l'exterior, no dels edificis per dins. I voldríem saber si tenim una resposta sobre aquesta qüestió des de Conselleria. I al mateix temps m'agradaria destacar també que les tanques que s'han ficat al voltant del centre per evitar que ningú... Sí, les tanques, les valles, les típiques valles d'obra, s'han ficat sobre la vorera i és impossible circular per aquestes voreres. Aleshores, si se poguera d'alguna forma, res, és un mig metre per dins, que la gent, l'efecte dissuasori és el mateix i se pot circular per la vorera, seria ideal. Aquest és el prec que es faig al respecte. Després, he comentat també en algunes comissions informatives, ja ho hem parlat això, però m'agradaria fer el prec en el plenari, i és que els carrers Favara i Alqueria de Sòria especialment estan molt... han patit alguns danys més que altres carrers. El tema del 9 d'octubre, per exemple, l'hem parlat ja, que és un problema d'enfonsament i s'ha de fer una obra major, però en altres carrers és una qüestió de reparacions. Jo entenc que en aquests 54.800.000 que ens ha donat, que hem rebut de l'Estat, se van a fer moltes obres, que això costa i que tarda i que s'han de fer projectes, però el prec és que mentre se busca una solució definitiva se prenga alguna solució temporal. En aquest cas, per exemple, estem parlant de tapar 4 clots, vull dir que allí se pot tirar terra, se pot tirar, jo que sé, asfalt o el que siga, i solucionar-ho. Doncs el prec és que mentre arriba la solució definitiva en els anys que costa de fer això, se prenga una solució temporal, perquè també hi ha fotos d'això, les tenia per ací, les dos. Ara mateix, per exemple, no se veu molt greu, però quan passes per ahí en el cotxe és important. Estos dies de falles, per exemple, que ha plogut molt també, ahí n'hi havia molt de fang, el clot no se veu, i n'hi ha hagut alguns problemes en alguns cotxes, simplement una solució temporal per al veïnat en aquesta zona. I per últim, m'agradaria preguntar, perquè en algun moment també ho hem comentat, preguntarem sobre la pressió que està exercint l'empresa de neteja dels edificis públics sobre les treballadores i els treballadors, que ens costa que no estan cobrant. Ho comentarem en el seu moment, me digueu que anàvem a intentar fer alguna cosa des de l'Ajuntament perquè ens preocupa que la gent que treballa per a nosaltres, encara que siga subsidiàriament, no estiguen cobrant el seu treball. Me consta que continuen sense cobrar i la pregunta és si l'Ajuntament ja ha donat algun pas en aquest sentit i si tenim alguna resposta de l'empresa o què han dit o si encara no hem fet res. Gràcies, això és tot. Moltes gràcies. A veure, li vaig a comentar alguna cosa sobre els precs, que li agraeix que es faça, per supost, i la pregunta també, li vaig a contestar. Els precs, efectivament, vostè ho acaba de dir, la reconstrucció és 54.800.000 euros que ha donat l'Estat espanyol a Massanassa, que també estem preparant un poquet més per anar informant millor
però sí que n'hi ha que tindre clara una cosa, no? És a dir, i vostè l'ha dit, que en un any aproximadament no se va a poder veure res. Per què? Perquè n'hi ha una llei de contratació, que és la de 2017, en la que diu, i me pareix molt bé, me pareix perfecte, perquè si no se faria dit, i això no està bé, pues bueno, que n'hi ha que fer una memòria, que n'hi ha que licitar per fer el projecte, millor dit, que quan tu tens la memòria feta, el Ministeri te dirà si això entra o no entra en la reconstrucció. Així no anem a poder fer coses que no teníem, sinó que així se va a fer només que reconstrucció, que és el que diu esta norma, ¿no? Entonces, la memòria l'envies, te diuen si sí o si no, després tens que licitar perquè facin el projecte, adjudicar el projecte, després n'hi ha que fer unes bases per a que licitar i n'hi ha que a veure quina és l'empresa que se queda a l'obra. Tot això porta una sèrie de publicacions en el BOE i, bueno, pues aproximadament pot ser un any. Per això és el que tenim nosaltres ara que també dir a la gent, perquè no... A mi el que més mal me sap és que potser la gent se pensa que mira, s'han quedat abandonats, ahir han arribat això 54 milions i resulta que no fan res. Doncs miren, no és així. Això l'únic que aconsegueix és potser que la gent s'enfada en tota la raó del món. Jo crec que nosaltres tenim l'obligació d'informar bé i que la gent no s'enfade. En quant a la... Sí que s'estan fent ja coses que no estan dins de 54 milions, que saben que estem treballant en el poliesportiu, perquè això va molt més ràpid, perquè això són uns convenis que se firmen en les empreses que donen els diners i que això ja s'està fent, és a dir, i després tot el treball de tot un any és el que no se veu i després resulta que quan ja se veu un moviment és quan menys treball n'hi ha, perquè ja les empreses són les que van fent el treball. Des de luego en Favara, Alqueria de Sòria, és on més mal s'ha fet, perquè és per on ha entrat el barranc, és per on n'hi ha encara solars que allí n'hi ha, o el que allí n'hi ha, que n'hi ha moltíssima fang, moltíssima terra, i vostès saben que fins la setmana passada encara l'exèrcit ha estat ahí 2 o 3 setmanes traguent-ne, perquè n'hi havia unes muntanyes que això no s'ho enduia ningú i ara ja s'ho han endut. I això també ens ha donat problemes perquè al final estava ploguent i resulta que tota aquesta maquinària que ha hagut ahir ha tret inclús més a lo millor fang o tal al carrer ixe. En quant al escloig, evidentment no se va a poder fer, com li he dit, o com els he dit, en un any segur, que jo crec que no se podrà començar a asfaltar, se va tindre que asfaltar pràcticament tot el poble i part molt gran del polígon industrial, perquè està tot molt mal, però escloig que estiguen més mal anem també intentant arreglar-ne alguno, com vostè diu, me pareix que és... No ho sé el que és. Ara. Que me pareix que això sí que la brigada pot anar fent, i va fent, perquè n'hi ha moltíssim. En quant a la neteja del Lluís Vives, nosaltres, ho ha dit molt bé, està informat que nosaltres hem enviat, ho hem dit per telèfon moltíssimes voltes, però fins ara per escrit. Jo tinc una reunió també pendent en el director general d'Infraestructures per diversos assumptes, entre ells el que ja està resolt en quant a les prefabricades que es dia, el que ja està en el pressupost, el que han consignat per a la construcció dels col·legis i, des de luego, claro, si això tarda uns mesos en començar a fer els col·legis, perquè tindran també que tindre el projecte, licitar-lo i tot això, el que no podem és estar en aquesta zona conforme està. I jo soc el primer que ho entenc i el que estic apretant moltíssim i espero que ens facin cas i que depèn de quan tinguin que començar el col·legi, si és d'ací més temps, tindran ja que fer el derribo de tot allò i deixar aquell solar en condicions i no com està ara, que pot arribar a ser no salubre. I s'està fent moltíssima pressió. I després, en quant a la pregunta de les treballadores i treballadors de Samil, que és algo que ens preocupa moltíssim, jo tinc que dir, i vostè ho sap perquè ho hem parlat alguna volta, que si l'Ajuntament poguera pagar a aquestes persones, estaria pagant-los. Però jo, a més, això ho he parlat en la secretària i en la interventora i en tots, i això, clar, no és legal, no se pot fer.
Per tant, s'han reunit els tècnics d'urbanisme, s'han reunit avui mateix en aquesta mateixa saló de plens, este matí. Hem parlat a l'empresa, l'hem amenaçat, jo li he ficat ja un contenciós que està en marxa, així i tot, i tinc al Brasil el número d'expedient a Samil per a fer sancions, no? I és el 3036. Les treballadores ho saben i està en marxa. També és de veres que ens han dit que avui havien fet l'ingrés. Jo estic en contacte diari en elles i en ells per veure si rebren en els seus comptes el sueldo, perquè és una vergonya que damunt que el sueldo no és un sueldo hasta allà, pues que no estiguen pagant. Es deu en febrer, es deuen una paga que la tenen que pagar, la tenien que haver pagat a 15 de març i bueno, jo només puc dir-los que no ho anem a deixar. I si alguna persona, hasta que cobren, però que estan ja sancionats i ja n'hi ha en marxa un expedient, suposa que pagaran. Estem apretant-los molt i ens diuen que sí, però no han pagat encara. Així és que anem a veure si és de veres que avui han fet aquest ingrés i les persones tenen en els seus comptes de mà les nòmines que al final el que treballa té que cobrar i sobretot uns sueldos que no són tant. A l'empresa nosaltres li hem dit que si no vol treballar en Massanassa, és l'empresa que se ho va adjudicar, perquè si jo poguera ara agarrar una altra empresa i posar-la, la posaria. Elles ho saben també, saben com funciona això, i a l'empresa li hem dit que si no vol treballar en Massanassa, que no tinga ningú problema, que anem a iniciar el procés de selecció perquè estigui el antes possible, però que, clar, mentre això arriba, tenen que prestar el servici, no pot ser d'una altra forma, el tenen que prestar. Així que estem treballant, és un dels temes que a mi més me preocupen en aquest moment i estem en fil directe en ells. Moltes gràcies per la pregunta. Què me falta? Esclosa de criança? Ah, sí, perdona. Sí, bueno, és que tu així ho has explicat perfectament. Vull dir que l'Ajuntament són particulars, és de veres, són particulars. Però des del primer moment l'Ajuntament també ha estat ahí i està per a poder netejar això i per a poder, si s'ha de tirar un tabic, llevar-lo. O sigui, estan perfectament informats. Seguirem fent pressió per a que això se solucioni el antes possible. Vale, ara crec que no m'ha deixat ningú allà. Moltes gràcies. ¿Algún regidor o regidora té algun prec o alguna pregunta més? Molt bé, pues entonces se levanta la sesión, però ja no constarà en acta, però jo sí que dono pregs i preguntes al públic, perquè me diuen la senyora secretària que té que ser aixina. Hoy todavía, vale. Bé, pues si algú del públic vol fer algun prec o alguna pregunta, li contestaré. Saben ja que tenen que anar ahí perquè s'escolte bé, fer la pregunta, dir el nom, qui és, fer la pregunta i tornar al puesto. Perquè jo sí que vull advertir-los una cosa, perquè això funcione bé, no és un diàleg entre l'alcalde i el que pregunta, com si estiguérem xerrant, sinó que són les normes que n'hi ha i són així, igual que fan els regidors. El mecanisme és així. Vostè ara diu qui és, fa la pregunta i ja no comencem a fer ahir una sèrie de debat que no és el que toca. Pues moltes gràcies. Té vostè la paraula. Hola, soc Maria Àngeles, vinc en representació de l'AMPA, dels col·legis Vives i Ausiàs March. Este és el tercer ple al que assistim. Nosaltres n'hi ha 4 punts que volem tractar avui. El primer és el tema de les dates per a les prefabricades. Sabem que està tot en marxa i sabem que el divendres vos vareu reunir amb les directores i que elles estan molt contentes en el tema dels espais, estan satisfetes i demés, però a tots ens preocupa el no arribar a temps a juliol. I volíem saber si teniu
una fulla, sempre dic el mateix, però sí, una fulla de ruta per a les prefabricades i, per tant, també una fulla de ruta per a la reconstrucció dels col·les. Sé que ens repetim, però és que si no la tenim no sabem què esperar i al no saber què esperar les famílies ens pregunten, no sabem què respondre i es comença el lío. També el segon punt que volíem comentar-vos és que encara que ens pareix a tots molt bé que tingueu la reunió amb les directores perquè al final són elles qui coneixen els espais, qui necessiten organitzar-ho tot i demés, sí que ens agradaria seguir estant en aquestes reunions per tindre l'històric de com va la situació, com evoluciona tot i segurament no podrem participar tant com elles perquè, com sabeu, que solem mantindre's un poc més en segon pla, però per seguir l'evolució. El tercer punt era la fulla de ruta de la reconstrucció i per últim també volíem comentar si poguera ser que se millorara l'accés per el túnel al poli perquè n'hi ha unes tanques i una cosa que han cremat, no sé què és això, i s'arma un poquet. N'hi ha un puesto que se tenen que ficar en filera d'un en un i s'amontona la gent. Si se poguera millorar un poquet, això. I ja està. I fins així. Molt bé, Maria Ángeles, moltes gràcies per les teues preguntes, que te vaig a informar també breument, però a veure, nosaltres efectivament hem estat, després de les reunions en els equips directius, en les directores, dir-te també un poc de la segona pregunta, que en la primera vam anar 2 voltes allí antes i després de Falles, allí al poliesportiu, in situ voreu, medir, allí s'han canviat en el plano de les prefabricades que deixaven carrils per dir de 2,5 metres els han deixat de 6, tot un poquet el que ens han anat dient. En la primera sí que n'hi hagué una persona de l'AMPA i sabeu que podeu vindre quan vulgueu, perquè és millor també, no? I esteu informats, i que en això mai n'hi ha ningun problema. Després d'això, nosaltres vam fer el plano que vam veure les directores, nosaltres l'enviarem a la conselleria, vam fer vindre altra volta a un tècnic que ja vingué el dia 3 de gener, quan estiguérem mirant per aconseguir que també feren el col·legi nou, el de l'Ausiàs Marc, i ha tornat a estar així, veient-ho ell, i ahir és on també li hem donat presses perquè això estiga en funcionament. Jo no sé si al final, perquè no m'ho asseguren, estarà el dia 1 de juliol, però si no està el 1 de juliol tindrà que estar el 15 de juliol. Vull dir, quan hem d'estar apretant, ho saben també les directores, i també si volen, potser m'imagino que si allò és gran, el recinte, si ja n'hi ha la meitat, per exemple, d'aules prefabricades, elles podran treballar duent coses ahí mentre s'acaben per allà, no sé. Nosaltres anem a estar en aquest aspecte darrere d'ells. Després, la fulla de ruta, dir-te una bona notícia, que no estaves encara en el plenari, però sí que és veritat que jo ho he comunicat així en una pregunta que m'han fet, i la bona notícia és que en el pressupost que n'hi ha ja per a 2025, sí que és de veres que ahí n'hi ha 2.500 euros per als danys de la dana de 2024 i en la partida, n'hi ha 2 partides dins d'infraestructures educatives, està el número de la partida, que és lo de menys, però sí que fica Lluís Vives de Massanassa, 3.164.820 euros, i a continuació Ausiàs Marc de Massanassa, 1.501.330. Això significa algo molt important, i és que dins de la fulla de ruta ja podem incluir i dir i no parar que quantes comences, que quant tal, perquè sabem que ja n'hi ha diners. Seria un problema que no n'hi hagueren diners, perquè entonces te poden contar algun cuento, però ara no. Ara ja n'hi ha partida i això sabem que significa que ja se pot fer el projecte, ja se pot agarrar una empresa que comenci a treballar. Així és que això és una bona notícia, que entra dins d'aquesta fulla de ruta, no? Començar a reclamar-ho, que es comencen quan antes. I després de la millora de l'accés el mirarem. La millora de l'accés mirarem per intentar millorar-lo. Moltes gràcies. Quin?
per a ells és més fàcil també, sabent els diners en els que compten, saber què és el que poden fer i, per tant, a mi m'han adelantat, que crec que vostè ho ha dit en alguna reunió, a mi m'han adelantat que els col·legis van en altura, o sea, que baix és semidiàfano i que són edificis que són per molts anys i que estan preparats per estar en una zona inundable com la que sabem, lamentablement, sabem que tenim. Vale? Molt bé, moltes gràcies. Algun prec o alguna pregunta més? Pues como quieras. Aprieta el... ¿No se me oye? Por supuesto que me preocupa mucho. No, yo me gustaría, ya sabes, yo te conozco, pero pues si no te conoce alguien, sí, es que es un poquito la norma. Ya, sí. Y me preocupa mucho lo que lo has comentado, lo de los colegios, ver que estas criaturas y los padres, el trajín que me llevan, autobuses para arriba, autobuses para abajo, todo ese lío. ¿Vale? Esa una. Luego, el parking que yo tengo enfrente de casa, no sé qué pasa, va el ejército, quita un poco de barro y allí todavía hay montañitas. Hay hasta una moto allí, un piedrusco grande, se seca, llueve, aire. Yo tenía el Cristo de la Vida colgado en el balcón y lo he tenido que quitar. Vale, eso uno. Y luego, el tema de los animales. ¿Qué pasa con el proyecto? Si parece ser que hay un dinero que se ha dado, creo que una parte de ese dinero se debería dedicar al proyecto que se hizo no sé si fue en el 2023, para las colonias y el bienestar animal. ¿Sabéis los problemas que estamos teniendo? La gente está increpando a las alimentadoras, hasta ofenderlas. El polígono está hecho una porquería y creo que merecemos un respeto. Lo mismo nosotros que los animales, porque forman parte del pueblo y son de aquí, de Massanassa. Y estamos haciendo una labor que lo hacemos porque queremos, pero creo que ni somos las locas de los gatos ni nada. Que hasta los niños me ven por la calle y me preguntan, Paqui, ¿dónde están los gatitos? Es que es tremendo, es que no entiendo nada. Luego hay una persona, que no sé quién la manda, y en vez de dedicarse a ver los problemas que hay, que en los contenedores donde están al lado de la gimnasia, cristales, por Dios, que me tocó poner un tablero encima, todo lleno de cristales. En eso no se fijan, pero sí se fijan en tirar los puntos de comida que se están poniendo en el polígono, que hay una chica que no ha podido venir y es Yadira y merece un respeto porque ahora ya no vive aquí en Massanassa y se va por las noches allí. Y mi compañera Susana igual. Y hay fotos y hay vídeos. Entonces creo que merecemos un respeto, ¿vale? Y no estamos pidiendo hoteles para los gatos, por Dios, pero un reconocimiento, algo, porque lo único que se ha hecho, pues todo lo que se había hecho y tal, es un dinero que se ha tirado. Es un dinero que se ha tirado. Y luego la suciedad que hay por todos los sitios. Así de claro, lo digo, por la zona de los animales. Así es que esa es mi pregunta. Vale, Paqui. En cuanto a lo primero, ya había contestado antes con lo que es el tema de la limpieza que estamos teniendo en la zona donde tú vives y hasta hace una semana ha habido ejército también y estamos incidiendo para que al final quede, es una zona difícil, que quede bien, ¿no? En cuanto al tema que también nos preocupa mucho, como tú sabes, las colonias de los gatos, es que es así, porque nosotros con toda la que tenemos, también es verdad que se ha reiniciado ya desde hace un mes todo lo que es limpieza y tal. Luego la esterilización está también en marcha, es decir, los puntos se han limpiado, se ha reunido ya con prácticamente todas las personas que estáis en este programa, porque al final se ha citado a todos y los han citado ya no solamente la concejala que lleva el tema, sino también el técnico, Xavi. Es decir, sí nos preocupa, porque también nos preocupa y sabemos que hay una ley de protección animal y no la creemos y sabes que en este municipio se está trabajando ya años, creo recordar, desde 2018 en este sentido y no había todavía ley de protección animal como la hay ahora, ¿no? Así es que, bueno, de todas formas, lo que vamos a hacer es mirar también exactamente si algún punto no se ha podido limpiar bien o no, pero nosotros sí nos hemos reunido ya, y eso que quiero que quede claro, porque nosotros nos hemos reunido ya
hace más de un mes o hemos citado a todas las personas que estáis en esto para reiniciar el tema. Es lógico que el primer mes, el segundo mes y cuando había que quitar mucho barro, aquí ha sido un verdadero problema, pero fíjate, hace un mes que ya estamos trabajando en las esterilizaciones, en la limpieza. También hemos destinado o redirigido todo el pienso que nos han dado al ayuntamiento, es que no ha pasado ni por aquí, lo hemos redirigido a vosotras para que la alimentación también esté clara, haya subvención o no, porque el Estado, es verdad que nos dio el año pasado, creo que era, o el otro, una subvención que estuvo muy bien, pero luego hay otro año que no te la da y este año a nosotros no nos la ha dado, pero sí que es verdad que estamos poniendo lo que hay que poner para que esto funcione. Y en el caso de la alimentación hemos redirigido a vosotras todo el tema de alimentación y de pienso que le han dado a este ayuntamiento. Y nada, decirte que seguiremos, miraremos si hay algún punto que no esté tan bien, puede ser que haya alguno, dices en el polígono, ¿no? Que allí en el polígono sí que había tal, lo miraremos en el polígono porque yo sí que me he ido a ver los de dentro de la población, he visto alguno y me consta que la concejala los ha visto todos y ya te vuelvo a decir que desde hace un mes estamos ya trabajando de una forma prácticamente normal como siempre hemos trabajado. Pero es que vale, muchas gracias, pero ya, la pregunta ya está. Ahora vale, ya. Pues ya está. No, ya está. Muchas gracias. A ver si se ven los frutos. Buenas noches. Buenas noches. Bueno, mi nombre ya creo que lo saben, Violeta. Acérquese esto así y la veremos muy bien. Arrímale, Salva, por favor. Acóstale. Espera. ¿Ahora? Ahora oímos. Muy de todas formas, tengo que hacer una cosa. La megafonía de aquí funciona muy mal. Para mi entender, se oye, pero no se oye con claridad. Se oye muy... No se entiende a veces las palabras. Muy bien, pues tomamos nota. Pero de hace ya mucho tiempo. Bueno, a lo que vamos. Como he dicho, soy Violeta. Yo estoy en una colonia en Massanassa, en la parte de la Alquería. Ya estuve en otro pleno que les comenté el problema que hay en cuanto a la limpieza, que está fatal. Entonces, yo estoy en la zona de la Alquería y hay un campo que pertenece también a la parte de Paiporta. Lo limpiaron el barro, pero como les dije la otra vez, el barro de aquí me lo han puesto aquí y ahí sigue. Limpiaron la caseta de barro que estaba inundada, han puesto todo el barro en estas bolsas blancas que suelen poner para dejar el barro, ahí está. Con lo cual, la gente que pasa por allí, que lo tengo en la mismísima puerta de la jaula, me han puesto bicis, carros, basura, botes, botellas rotas, todo ahí, porque creen que eso es un punto de basura, habiendo contenedores, cristales rotos, que los animales que van por allí se pueden cortar las patas, muchísimos cristales, mucho barro, mucha porquería, y además ahí ya empiezan las moscas. Incluso el otro día, en la acera de la Alquería, se encontraron una serpiente grandísima. ¿Cómo sale eso por ahí? De toda la maleza que hay en el campo. Muy bien. Entonces yo quiero proponer, por favor, que hagan lo posible para que se limpie toda esa zona, porque está fatal. Los árboles están atascados de broza. Ya lo comenté la otra vez. Y además es que estoy yo aquí y tengo toda la porquería en mis mismas narices. Bueno, pues muchas gracias por la pregunta. No he terminado. Yo corroboro también lo que ha dicho Paqui, la mala gestión que se está haciendo en cuanto a las colonias con los gatos. Estamos muy abandonados todos, muy abandonados. Nos han dejado como último recurso. Entendemos que las personas con el problema de la dana son prioritarias, pero somos personas las que estamos cuidando a los animales. Bueno. Y si es preciso, por favor, háganos una cita, nos reunimos todos, lo comentamos, pero este tema hay que aclararlo ya. Vale. En cuanto a los animales y las personas que cuidamos a los animales. Pues muchas gracias por la pregunta. Pero la limpieza... Sí, voy a contestarle ya. La limpieza la tienen que tener en cuenta, ¿eh? Sí. A ver, al final incidiremos en la zona, veremos exactamente porque es en la Alquería de Soria. Sí, ya le contesto. Es en la Alquería de Soria
y vamos a ver eso. Yo no tengo esa percepción porque le vuelvo a repetir como a Paqui que nosotros ya hace un mes que nos hemos reunido, o por lo menos hemos citado a todas y a todos los que están en el programa de la alimentación. A usted también la habrán citado, no sé si habrá podido venir o no, pero no. Se ha citado a, bueno, la última reunión, sí. Se ha citado a todos porque la intención era cuanto antes poner en marcha todo el sistema ¿no? Y todo este programa, déjeme que le conteste por favor, sí. y poner en marcha todo este programa, y desde hace un mes está funcionando ya normal, se está limpiando, no obstante, veremos en la Alquería de Soria qué está pasando. Si la gente es un poco incívica y tira de todo allí, pues habrá que ver si podemos denunciar a alguien o algo, porque al final vamos a tener que ir así. Y nada, solo puedo decirle que seguiremos trabajando con el tema de los animales, que siempre lo queremos llevar bien, y seguro que irá mejorando conforme vaya mejorando todo también. Muchas gracias, ya está. ¿Por qué no retiran las Si es alguna bolsas? Otra pregunta o algo, me la hace, pero si es de lo mismo, ya le he contestado. Que ¿por qué no retiran No, miren, las es que bolsas? tienen que acostumbrarse a que hacen la pregunta y yo contesto. Esto no es un debate. Bueno, Que pues la norma es así. Lo hacen los concejales y todo. Así es que ¿Ya no puedo hacer más muchas preguntas? No, ya no, Vale, ya está. de acuerdo. Muchas gracias. Volveré otro día. Hombre, si es de lo mismo, sí. Si es de lo mismo, no. Si es otra cosa... Vale, gracias. Hola, bona nit. Jo vaig a ser molt breu. Jo tinc 8 gats... Tens que dir el nom, per favor. Soc Mari Jo Carmen. te conec, però... Soc Mari Carmen. Molt bé. Jo tinc 8 gats en la tenda del meu home, des de fa un any i un mes, perquè una persona d'ací m'ho demana per favor. I jo fiu el favor, perquè vull molt als animals, sobretot als gats. I tinc un problema perquè aquests gats en la tenda del meu home no poden estar, perquè són ferals, no se deixen agarrar. Este estiu hem tingut pusses i se les havien passat canutes. I jo necessite que se faça el refugi que se va prometre en la reunió que a mi no m'han citat de les colònies, a mi no m'han citat per res, perquè jo, segons la consellera, sóc una majara. I jo el que tinc és una depressió crònica per haver tingut 2 càncers de pit. No, te ho estic dient de bé, no vull ficar mal, l'únic que vull és que se faci el refugi. No m'agradaria, te vaig a interrompir per dir-te que no m'agradaria que utilitzàrem... És que jo no he insultat a ningú. Perdona, deixa'm acabar. Jo no he insultat a ningú, a mi m'insultaren. Mari Carmen, no vaig a permitir que així diguen que m'han dit majara o qualsevol cosa. És que és de veres. Això vens un dia al despatx i m'ho dius, però ja està. I ho aclarim, però no vaig a permitir això. Doncs jo t'ho dic perquè és la veritat. Si tu fes la pregunta o el prec que tu vulguis fer, jo te'l contestaré. No és una pregunta, no és una pregunta. T'ho agrairia que utilitzàrem un diàleg normal. Perfecte. I ara acabe. Jo vaig a posar d'exemple els regidors d'esta corporació, que podrem pensar diferent, que podem ser de partits diferents, i que això està molt bé, perquè això al final és la democràcia, però que així se respetem i parlem bé. És que a mi no me respetaren. Que vinga ningú del públic a utilitzar paraules d'aquest tipus. Simplement, Mari Carmen, ja està. Vale, doncs el que vinc a dir és... Te prometo que no te vaig a interrompir més. El que vinc a dir no és pregunta. El que vinc a dir és que necessita que se faci aquest refugi, pas gateig, que ja fa molt de temps que l'Ajuntament el va prometre. A Susana i a més gent. Jo se m'implica de manera... Se me feu una encerrona i jo, com vull tant als animals, jo me prestí. I necessite que aquest refugi se faça perquè aquests gats són ferals. Si els apartaren d'una colònia que estaven allí vivint, era el seu hogar, i això és il·legal, apartar uns gats d'una colònia. És il·legal, perquè ara n'hi ha una llei de protecció dels animals. Entonces, l'únic que demane és que l'Ajuntament, que ara té molts diners perquè ha passat lo de la Dana per desgràcia, puga fer una banda o faci una partida per poder fer aquest refugi adequat i correcte, no una caseta en meitat de qualsevol lloc on fa fred en hivern i calor en estiu. Això és l'únic que demane, que se faci el refugi. Moltíssimes gràcies, Mari Carmen, per el prec. Gràcies. Dir-te que lo de la tenda del teu home ho mirarem a veure ahir quina solució pot tindre. Moltes gràcies. De veres que és un problema molt greu, eh? Bé, jo hem pres nota i ho mirarem. Gràcies. ¿Algú més té...? Molt bé, moltes gràcies. Buenas noches a todos. Soy Desiré, voluntaria de los gatos. Me voy a poner pesada yo también con este tema, Paco, pero
sí que hay varios problemas. Sí que es verdad, el refugio se necesita, ¿vale? Aunque sea un refugio pequeño. Yo he tenido que coger 2 gatos en mi casa, ¿vale? Que tienen chip a nombre del ayuntamiento de aquí de Massanassa, ¿de acuerdo? Porque a uno le atacó un perro, ¿vale? Todos esos gastos los he asumido yo como voluntaria, eso no lo asume nadie. Ahora sí que tenemos lo de la esterilización, pero tú sabes que no entra todo y al final la animalista que lo ve es la que lo pasa mal y necesita poner solución rápido a eso y se ve sola. Luego, la limpieza de las colonias sí que están por hacer. El barranco lo tengo lleno, pero lleno de tierra, basura, de todo. Sí que hemos limpiado nosotras lo del medio, pero ahí se necesita maquinaria o se necesitan afobasas, se necesita alguna empresa del ayuntamiento porque de nuestra mano es imposible. En la estación sí que vinieron a limpiarme, en la zona de los gatitos, pero donde viven en el descampado los gitanos rumanos, todo eso está lleno de basura, que pasaron de largo y eso no se lo llevaron. Dijeron que eso el ayuntamiento les había dicho que no y eso está ahí. Ahí hay niños jugando todas las tardes a la salida del colegio y es menester hacerlo también. Luego, esto sí que me corre prisa, Economy, en Massanassa, en el polígono, enfrente del Leroy Merlin, Económicas, lo ha comprado Consum. Me van a cerrar ahí no tengo cartel. Hablé el otro día con el jefe de allí y me dijo que, por favor, si el ayuntamiento se podía hacer cargo, podía hablar con ellos o poner por lo menos lo de colonias felinas controladas, porque si no, a mí, claro, ya me han amenazado con denunciarme o con no ponerlo ahí. Y ahí necesito una solución ya. Se han esterilizado muchos gatos nuevos que han aparecido a través de la DANA y se necesita una solución. Y nada, así que fui a la reunión con Xavi hace poco y le comenté de todos estos problemas, ¿vale? Pero necesito la solución para lo del consumo porque me lo cierran ya. Pues muchas gracias por las preguntas y simplemente decirte que estamos tomando nota y que, mira, esto de Economic Cash no lo sabía, pero ese punto lo miraremos también. Y decirte que sí que se limpió, volveremos a ver si tenemos que volver a limpiar. Sí, por favor. Y si hay que meter ayuda con la empresa de limpieza o lo que sea, ¿vale? El punto que tú dices es un punto nuestro, ¿no? Sí, no es un correcto. Llevo 3 colonias, es el Barranco, en la estación, vale, que es donde está el descampado, y Económicas. Pues lo vemos. Perfecto. Muchas gracias por Muy tus bien. preguntas. A vosotros. ¿Algú més té algun prec o alguna pregunta? Molt bé. Hola, buenas noches. Me llamo Raquel, vengo también en representación del AMPA y hay una cosa que no hemos podido hablar antes de entrar, ir a la escuela de Estius. Hemos tenido en cuenta que puede estar en obras, que igual coinciden las fechas de obras con la escoleta ahí en el polideportivo, por si se tiene en cuenta que las familias ya nos están preguntando si va a haber escoleta en verano, sí. Vale, pues sí que va a haber escoleta también en Pascua y también en verano. Ese servicio creo que es preciso porque hay que conciliar y es algo que de todo lo que vamos poniendo en marcha, de lo que pensamos que también hay que poner en marcha. Y ya te puedo decir, para que lo podáis saber, que sí que habrá escoleta de estiu. Como iban a coincidir con la maquinaria y todo lo que puedan estar trabajando. A ver, allí están yendo muy rápido. Es decir, creo que se va a poder hacer allí, porque me arriesgo a decir, pero lo voy a decir, que por ejemplo la piscina la queremos tener en marcha este año. Si no se pudiera empezar el día 1 de junio, se empezaría más tarde, pero la queremos tener. Estamos trabajando ya en ello. El campo de fútbol está también prácticamente hecho. Bueno, todos los trabajos que se están haciendo en el poli, porque creemos también, y porque ha sido con empresas privadas y no ha habido que pasar por el proceso de licitación que hemos explicado antes, pues ha sido una de las prioridades porque es muy utilizado por todos los vecinos y vecinas. No. Por lo tanto, si ya se están haciendo actividades allí, como aquello es muy grande, pues yo pienso que sí que se podrá hacer allí, y además que se tendrá que hacer allí, porque ahora tampoco tenemos el patio del Lluís Vives ni todas estas cosas que en algunas ocasiones también se han hecho allí las escoletas. Pero se va a hacer. Se va a hacer y si se hace con seguridad. Es decir, si hay algún tipo de maquinaria o algo, pues se acotará o se pondrán vallas o lo que sea para que no haya ningún problema. Perfecto. Y ahora como vecina de Massanassa, como Raquel, lo tenía claro que tenía que venir a hablar de 2 puntos, pero se me ha adelantado Clara. Y es que yo puedo hacer todo el trabajo que pueda en mi casa, intentar recuperarla, intentar volver pronto a vivir en ella,
pero mientras mi vecina siga teniendo la casa abandonada y llena de barro, me está filtrando el agua dentro, perdonad. Algún día dejaré de llorar con este tema. Ahora nos dirás, entonces, Raquel, sí que necesito... exactamente la dirección. Vale. ¿Es también de las de Jonas Martorell? No. Pues ahora me dirás, ahora cuando acabemos el pleno nos dices, amigo Patricia, la dirección e incidiremos con el propietario, le haremos llegar que tiene que limpiar y iniciaremos todo lo que haya que hacer, porque al final, de forma subsidiaria, pues también, si se hace falta, se hará así también, aunque eso ya es un proceso un pelín más largo, pero también se hará. Pero ahora nos dirás la dirección. Lo último, muy rápido, tema de fachadas, igual de casas abandonadas, porque, insisto, yo puedo tener muy limpia la mía, pero cada vez que abro y veo el barro en la fachada de enfrente de una casa abandonada, no voy a olvidar nunca aquel día. Si de alguna manera se puede hacer algún servicio de limpieza para el resto de fachadas. Pues eso vamos a ir a pasos. Sí, que es poco a poco, no es prioritario, estamos pero haciendo muchas y tomamos nota. Perfecto, muchas gracias, Raquel. ¿Algún mestre, algún prec o alguna pregunta? Pues se levanta la sesión. El problema es que ni